Us presento a Martí Olivella, activista per la promoció d'una cultura de pau i no violència. Va ser un dels iniciadors del moviment per la pau a Catalunya en la dècada dels 70, en formar part del primer grup d'objectors de consciència al servei militar. Actualment és membre impulsor de la campanya aturemlesguerres.cat, que té una pàgina web que podeu consultar plena d'iniciatives i d'informacions i que està present aquest moviment en molts llocs de Catalunya amb accions diverses. Moltes gràcies, Víctor, i tots els que heu organitzat i els que avui compartim aquesta estona. Just ara, el 2 de novembre de fa 2 anys, del 2022, veient el que estava passant a Ucraïna, una periodista que havia estat corresponsal a Moscou i a Washington de Televisió Espanyola, la Llúcia Oliva, va dir, escolta, com és que el moviment per la pau no està dient res d'especial, no? I vas dir, té tota la raó, i res, ens vam decidir fer un acte senzill amb 3 continguts. L'acte senzill era plantar-nos, en el nostre cas, davant de la delegació de defensa, al portal de la Pau, allà a Colom, a la baix de les Rambles a la dreta, i se suposa que és el Ministeri de Defensa, amb la seva delegació, posa delegació a Catalunya, en català. I les 3 coses que plantejàvem era la gent que vulgui participar en aquestes plantades, no volem legitimar la guerra com a pretès mitjà per resoldre cap conflicte. La guerra sempre és una desgràcia, un desastre per la humanitat. Per més que es pugui fer en nom de supernobles ideals, acaba sent una trinxadora de persones i de la vida. El segon, no només plantar-nos, sinó intentar tocar algunes de les causes que fa que la maquinària bèl·lica sempre estigui a punt. I per tant recolzàvem el que després el Xema explicarà millor, l'objecció fiscal. Una objecció fiscal amb una petita matització, que és que sabeu que l'objecció fiscal, ell ho explicarà, jo em nego a pagar una part dels impostos, aquells que correspondrien, o el que cadascú decideixi, de despesa militar, i dedico aquests diners a alguna causa per afavorir la pau en un sentit genèric o de lluitar contra les guerres en un sentit més específic. I la nostra aproximació era fer una objecció fiscal a la defensa militar, a la defensa armada, no només a la despesa, perquè la despesa és molt important, però fent objecció a la despesa acceptem que la defensa militar és lo normal i nosaltres ens rebel·lem davant d'això. I precisament el tercer punt era posar les bases del que en diem agrupacions d'autodefensa no violenta, que en els barris, en els pobles, arreu, la gent ens autoorganitzem per defensar-nos de les agressions i de les amenaces, com ara això mateix que està passant, que el País Valencià ha agafat que ningú està preparat per res, el govern falla i la gent hem d'improvisar tot, no? Doncs quan hi ha un atac militar també passa el mateix. Si els governs fallen o els coopten, la població queda desvalguda, no? Doncs la idea és, si ens poguéssim organitzar, tant serviria per catàstrofes com per agressions ecològiques, de drets, de llibertat, de qualsevol cosa, i en el cas hipotètic que no hauria de passar d'una ocupació, d'una invasió, d'un atac militar, tindríem almenys alguna capacitat de defensar-nos de forma amb l'estratègia no violenta, que això és un tema que després en parlarem. Aquests són els 3 punts i llavors ja vam trobar que a Vilanova i la Geltrú hi havia un grup que feia cantades per la pau i el planeta des de feia temps. A la plaça Sant Jaume hi havia feministes contra la guerra que ja havien també començat i ara continuen un dijous al mes, ahir precisament. A Banyoles també hi havia un grup, però després d'altres van anar sorgint, a Girona, a Terrassa, a Sabadell també ja feia 20 anys que ho fan, tots cada setmana. I bueno, doncs a Oliana són 3 persones que cada setmana es planten allà i d'altres doncs en són 20, 30, 40, Manresa també s'hi ha afegit. Vull dir, en la web, com diu ell,
aturemeslesguerres.cat, trobareu allà el calendari, a Gràcia també, al barri de Gràcia, a Sant Andreu durant un temps també ho van fer, etc. No? I la gent diu, i això per què serveix? Doncs mireu, primer de tot serveix perquè la gent que hi participem intentem sembrar alguna llavor en un món embogit per la guerra o per la indiferència, que quan hi ha indiferència, de fet, callant recolzem la guerra, per més, i l'altra per la salut pròpia, de la dignitat i de la salut mental i corporal, perquè en comptes d'estar, la gent que som crítics amb les guerres, ens anem consumint per dins si no sabem què fer. I el fet de trobar-te cada setmana amb un grup de companys i companyes que ens hem anat coneguent sobre la marxa, de saber que altres llocs també estan fent coses semblants, doncs et dona una mica d'energia i permet endegar altres iniciatives. Mira, ens hem conegut a través d'això i avui sóc aquí, si no, no hi seríem, no? Aquesta és la idea principal. L'autodefensa no violenta parteix de la idea que els governs, per més que durant 50 anys se n'ha parlat d'organitzar unes defenses civils no armades i tal, ha fracassat. El lobby militarista i l'interès dels governs de mantenir el poder i el control són totalment contraris a que la gent, la ciutadania, ens autoorganitzem, perquè això no dona diners i manlleva poder, no? Crea contrapoder ciutadà. I per tant això poc interès té cap govern a fer-ho. Però si deleguem els temes de defensa i de protecció i seguretat als organismes oficials i aquests ens fallen o estan comprats o estan per altres interessos, doncs llavors estem totalment indefensos. I ens queixem sempre massa tard. Massa tard ha passat al País Valencià i massa tard ha passat a Ucraïna i a tots els llocs. Una guerra no és quan un país o un estat o un exèrcit ataca un altre. Una guerra és quan els que són atacats responen amb les mateixes armes. La gràcia de l'autodefensa no violenta és que el més important no és defensar les fronteres, que sempre tenim al cap això, sinó defensar les institucions i les teves maneres de viure i de funcionar. Per tant, que et vulguin ocupar no és el més greu. El que és important és que no hi cooperis, que no col·laboris, que desobeeixis, que no li surti a comptes i que el cost de la invasió sigui superior als beneficis que espera treure. És obvi que tot estat que envaeix un altre o una part d'un altre és perquè en pensa treure algun profit, sigui de poder, sigui de diners, sigui de fer treballar aquella gent per ell, sigui de recursos. Si el que és ocupat té exèrcit, es barallen, es maten, es destrueix tot i al final no és prou fort i t'ocupen igualment, què haurem guanyat? Haurem perdut vida, haurem perdut la destrucció dels recursos, això que sembla... No és molt diferent Gaza i el País Valencià aquests dies, no? I aquest sentiment de que... Per què he dit al començament que la guerra l'hem de deslegitimar, no l'hem de reconèixer com a mitjà per resoldre res? Al segle XXI, doncs perquè quan hi ha guerra, tots els drets desapareixen, totes les llibertats desapareixen. Tot allò que hem estat lluitant cadascú en el seu àmbit no val per res, perquè quan hi ha guerra, l'amo o els amos corresponents de cada tinglado imposen un autoritarisme absolut, desapareixen totes les llibertats, tothom és sospitós de ser enemic i hi ha l'arbitrarietat absoluta que un senyor amb una pistola o amb una escopeta o amb la llei militar pot fer el que vulgui sobre la ciutadania, no? Per tant, la guerra no només en teoria és una calamitat i un fracàs de la humanitat, sinó que en concret et quedes sense res, i no només de res material, per aquells que els hi toca un bombardeig, sinó també de res moral, perquè pel que has estat lluitant desapareix, no? Llavors jo crec que la generació que o bé directament o bé els nostres pares han viscut guerres molt properes, hem quedat una mica escaldats. Les noves generacions, que potser això ja els hi queda lluny, i que ha quedat frivolitzada pel cinema, pels videojocs, per les notícies, per no sé què, la gent està ocupada en sobreviure amb les noves necessitats que avui el jovent té d'habitatge, de treball, ara ho parlàvem, no?, de tot això. Però és que la guerra
les guerres, les 30 i pico de guerres que hi ha al món, ja ens estan afectant. I com ens afecten? Doncs molt senzill. Els estats, per produir la maquinària i les armes que han de ser permanents, ja veieu que no donen abast les fàbriques, no? Ni dels Estats Units ni d'aquí, per estar produint. Tot això és endeutament. Va una cosa que es diu banca armada, ja heu vist els informes que han sortit últimament, no? Santander, BBVA i la Caixa en menor import, però també molts altres petits que encara queden, donen crèdit a les indústries d'armament perquè fer un nou armament requereix anys d'investigació, de recerca, després de producció, de prova. Els conflictes aquests localitzats serveixen per provar les armes. Es proven a Gaza, es proven a Ucraïna i ja està, i el mercat va funcionant. Ja ho va dir el Biden, la guerra a Ucraïna ens interessa perquè ens dona llocs de treball, vol dir perquè beneficia els multimilionaris de les empreses que controlen aquestes empreses que totes han pujat el seu valor en borsa. Bé, només és una aproximació així general sobre el que és la campanya Aturem les Guerres, a la qual esteu convidades. Si voleu podeu muntar aquí davant de l'Ajuntament del districte, com fan a Gràcia, o si voleu els dijous a quarts de dues, cada dijous des de fa 2 anys ens trobem allà al Portal de la Pau, agafeu el metro i ens trobem allà i fem la xerradeta, una estona de silenci i sempre posem en marxa noves activitats. Aquí hi ha algun company que també hi participa habitualment. Ara, com que aquí ara ens sembla que no tenim cap conflicte directe, la gent diu, escolta, tampoc ens semblava que no hi podia haver unes inundacions així, no? Per tant, tot allò que no veiem el llop a la vora, ho deixem estar aquí en corresponda. I quan llavors, si no t'has preparat en temps de pau, en temps de tranquil·litat, quan ve la catàstrofe, quan ve la guerra, ja és massa tard. Per això hi ha exèrcits i per això hi ha bombers, perquè estan preparats pel dia que passi alguna cosa. Doncs, si no ens preparem d'una altra manera, tot atac, tota agressió, tota catàstrofe, sempre la veurem i respondrem reactivament, és a dir, malament, sense organització, sense preparació, sense coneixement de res. Però és cert que el que en diem, bueno, això és el llibre aquest que us parlava d'autodefensa no violenta, no? Aquí s'expliquen les experiències que durant 100 anys hi ha hagut arreu del món i com podem aprendre d'elles i com es pot organitzar tot això. I a continuació hem tret ja un manual de dissuasió civil no violenta que explica ja com organitzar una agrupació i com organitzar-se en cas d'agressió, d'atac o d'invasió. El tema de catàstrofes no estava contemplat aquí, però com que és molt semblant, doncs serviria per les dues coses. Ara bé, tot això jo sóc conscient que no és una fórmula màgica. Són llavors d'un canvi d'orientació perquè o bé comencem a treballar d'una altra forma els temes de seguretat i defensa, que hi ha agressions al món, o bé estem condemnats al que es diu destrucció mútua assegurada, que és la doctrina de la guerra nuclear, no? És a dir, jo no començo perquè si jo començo no quedarà res. Destrucció mútua assegurada. Bueno, doncs això són els reptes que tenim. Això no és una cosa de ciència-ficció i tal. Hi ha 9.000 ogives per la banda dels Estats Units i 9.000 per la banda de Rússia, més unes quantes més de la Xina, Anglaterra, França, més Israel, més el Pakistan, més la Índia i més li fotem, no? I Corea, possiblement. Per tant, la dissuasió civil no violenta és una dissuasió diferent de la dissuasió armada, que és quants més tancs i més avions tinc millor, o que la dissuasió nuclear, que és quantes més bombes tingui perquè així no començarà mai la guerra. I el que hem vist és que no s'acaben. Hem ajudat a traduir un llibret que sortirà aviat, fet per uns nòrdics, que l'autora ho aplica això en el cas d'Ucraïna. Com podria ser una defensa civil en cas d'Ucraïna? I ella diu, clar, si les guerres que estan fetes en nom de la pau, amb tantes guerres que hi ha hagut, ja tindrien la pau assegurada. Totes les guerres estan fetes perquè hi hagi pau. I resulta que no paren d'haver-hi guerres i cada vegada tenim menys pau, no? Doncs, bueno, això és aquest tipus de coses que val la pena que rebem. Ara bé, hi ha un cas que, de debò, que és molt difícil de resoldre, que és quan el qui ataca
no ataca per quedar-se un territori i una població dòcil que treballi per ell, sinó que el que vol és l'extermini total d'aquell poble, o un genocidi, una neteja ètnica, digueu-li com vulgueu. El cas de Gaza és aquest i el cas de Palestina possiblement també sigui aquest, com s'han donat i es donen genocidis a molts llocs del món. En aquests casos, l'autodefensa no violenta de la pròpia població és difícil, perquè l'altre se li en fot 3 pitos que, al contrari, quan més en mati, millor. Llavors aquí hi ha una variant d'això, que és el que en diem intervencions de civils no armats, de civils internacionals no armats. I això és el que ara us explicaré, l'experiència que això ja des de fa més de 20 anys, primer va començar a brigades internacionals de pau, que alguns de vosaltres coneixeu, a Guatemala, Honduras, El Salvador, etc. Però també ja fa 20 anys que va començar el moviment de solidaritat internacional a Gaza i a Cisjordània, a Palestina, i que continuen. I ara, aquest mes de juliol, vist com s'anava agreujant la situació a Cisjordània, que no només a Gaza, però tenim posat el foc a Gaza perquè no té nom el que passa allà, però a Gaza, a Cisjordània, a poc, cada dia en van matar, no? I en porten més de 800 en un any, en aquest any famós del 7 d'octubre. Doncs, a iniciativa dels propis palestins i d'aquestes diferents organitzacions que hi havia i de suport d'israelians i internacionals, s'ha posat en marxa una iniciativa, que és la que ara us presentaré, que vaig tenir la sort o la desgràcia de ser-hi en la seva presentació el 9 de juliol d'enguany, i que anem seguint i recolzant, mirant de reclutar persones d'aquí, internacionals, civils, que vulguin estar allà i fer una estada mínima de 2 setmanes, especialment ara a la collita d'olives, que com veureu, collir olives és un acte terrorista pels israelians, siguin soldats, siguin colons, i persegueixen. Si podeu engegar el vídeo, sisplau. Són 4 minuts, l'acabem de fer aquesta setmana. En el YouTube el trobareu en 4 idiomes subtitulat i per tant el podeu fer córrer.